Bon dia de nou, aquí reprenem primera columna en directe des de les 10:30 del matí. Avui tenim al nostre plató l'alcalde de Gandesa i president del Consell Comarcal de la Terra Alta, el convergent Carles Luz. Senyor Luz, molt bon dia de nou i gràcies per ser avui en directe a Canal 21 Ebre. Bon dia. En primer lloc li faré la pregunta del dia del programa. Caldria suprimir les delegacions del govern de l'Estat a les comunitats autònomes i les subdelegacions a les províncies, ara que tant es parla d'aprimar les administracions? Home, entenc que sí i més quan hi ha la voluntat de fer una administració més àgil i més pròxima al ciutadà. Entenc que el que és el tema de subdelegacions del govern no té massa sentit el seu funcionament a nivell del territori. Jo entenc que sí, que s'haurien de començar a suprimir. Per la seva banda, la vicepresidenta Joana Ortega publicava la setmana passada un article en què reobria el debat sobre el futur i la funció dels Consells Comarcals. Quina és la visió del tema del president del Consell Comarcal de la Terra Alta? La visió és clara i contundent, no? I a més, fent referència a l'article que va escriure la Joana Ortega, la vicepresidenta del govern, diferenciava o remarcava molt quina és la tipologia del nostre país. El 80% de la població està concentrat a un 15% del nostre territori, tenim un munt de poblacions i comarques disseminades pel nostre país i s'entén que no tots fan la mateixa funció i fer referència, i ara en vull fer, que per exemple una persona a Santa Coloma de Gramenet moltes vegades no sap qui li dona aquest servei, l'Ajuntament, el Consell, l'àrea metropolitana, la Diputació, el Govern de Catalunya, el Govern Central d'Europa, no ho sap. Però en referència i centrant-nos a les Terres de l'Ebre i en concret a la Terra Alta, no tindria sentit la comarca de la Terra Alta sense un Consell Comarcal. Li podem dir de les maneres que es vulgui, perquè s'ha intentat fer mancomunar municipis per a donar serveis o fer el Consell Comarcal, que és el que té sentit, perquè no podríem entendre municipis petits com Prat de Comte o la Pobla que no poguessin gaudir dels serveis que gaudeixen qualsevol ciutadà de Barcelona. Per això entenc, i torno a les paraules de l'inici, que la meva postura és contundent i en defensa dels Consells Comarcals i més a la comarca de la Terra Alta. El Consell Comarcal de la Terra Alta ha estat un any més present a la Fira Internacional Fitur de Madrid. Quin balanç fa de la seva participació en l'estand de la marca turística Terres de l'Ebre i quins productes turístics de la Terra Alta hi van promocionar? La valoració és positiva perquè sempre que hi estàs posicionat en aquests mercats, que hi ha un públic que és no només de l'estat espanyol, sinó que és mundial, és important que la Terra Alta també hi estigui. Els productes és el conjunt de la Terra Alta, però essencialment són via verda, vi, oli, comeve, tot el tema de la museïtzació dels espais de la Batalla de l'Ebre, i en conjunt tot l'encant que té la comarca de la Terra Alta en si. Està clar que anem conjuntament de la mà de Terres de l'Ebre i Costa Daurada, el Patronat de Turisme de Costa Daurada de Terres de l'Ebre, i la valoració és positiva i hem d'estar, perquè les xifres a més ho avalen, aquesta decisió d'anar a promocionar la comarca de la Terra Alta, perquè quan a tot el territori el turisme és un dels productes que a més diuen que l'any 2012 creixerà, la valoració que hem tingut tant en el pont de Tots Sants com el pont de la Puríssima i Cap d'Any han sigut molt positives per la Terra Alta. L'ocupació ha crescut a nivell de Terres de l'Ebre, en la qual cosa entenem que la comarca de la Terra Alta és un destí turístic familiar i que tenim uns potencials que atrauen molt al turisme. Parlant de la Via Verda, el Consell Comarcal ha millorat recentment el traçat del paviment dels túnels de la mateixa Via Verda. En què ha consistit aquesta actuació? El Consell Comarcal de la Terra Alta, igual que el del Baix Ebre, tenim un conveni en el Patronat de Turisme de la Diputació que ens ajuda, ens subvenciona o ens facilita aquesta sèrie de diners per fer actuacions a la Via Verda en la finalitat de manteniment de la Via Verda. Entenem que la Via Verda s'ha de tindre un manteniment, i més quan és una cosa que està a l'aire lliure, sempre hi ha o terra que cau, o conetes que estan malament, o valles, ha d'haver un manteniment, això té un cost. La Diputació ho creu, ho veu així i aposta. Aquesta actuació que han fet ha sigut arreglar el tram. Teníem un túnel que hi havia filtracions d'aigua i això provocava que hi hagués molta pedra i això generava un risc als usuaris de la Via Verda que poguessin caure i poguessin fer mal en les pedres. I el que ha sigut pavimentar
tot el túnel i fer els drenatges necessaris perquè l'aigua surti en el seu curs natural de dins del túnel. Ha sigut un tram, n'hi ha molts més, però entenem que en les diferents anualitats anirem fent aquest manteniment que requereix la Via Verda com un principal motor d'atracció turística. Un altre pol d'atracció turística molt important per a la comarca de Terra Alta és el Parc Natural dels Ports. S'han plantejat demanar l'ampliació del Parc Natural a les serres de Pàndols i Cavalls, com fa temps que es reclama des de diferents sectors de la comarca? La veritat és que sí, hem començat tot el tràmit legal, per dir-ho d'alguna manera, per veure les possibilitats que tindria la incorporació de Pàndols i Cavalls dins de tot el que seria la taca de parc natural. Les possibilitats existeixen, la voluntat hi està, i avui per avui sí que te puc adelantar que s'han fet tots els moviments necessaris per incloure-ho, perquè entenem que serà un revulsiu més a nivell de Terra Alta incorporar aquestes muntanyes dins del parc natural. Senyor Lut, vostè ha estat nomenat vicepresident primer de la Junta Directiva de l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya. Què suposa aquest nomenament des del punt de vista personal i quins serien els objectius d'aquesta entitat? A nivell personal no deixa de ser un càrrec més, però sí que a nivell institucional entenc que la Terra Alta ha tingut aquell reconeixement de la seva trajectòria durant tots aquests anys, des de l'any 95 que va sortir el primer programa líder a la comarca de la Terra Alta. Començo per la pregunta final, que tu me dius que això és una agrupació de totes les comarques que reben fons europeus, programes líders, en la qual cosa estem tots associats, i l'associació està formada per una junta que la finalitat d'aquesta junta és anar a buscar recursos a nivell d'Europa per a les comarques que sofreixen desequilibris o tenen aquella dificultat per tirar endavant una sèrie d'ajuts, i en la qual cosa nosaltres anem a buscar aquests fons europeus i després els distribuïm pel territori buscant aquests punts d'equilibri. I diria que era un reconeixement institucional molt important per a la comarca de la Terra Alta, perquè la comarca de la Terra Alta és una de les poques comarques que ha rebut ajuts, fons europeus a través dels programes líders des dels seus inicis, que també és cert que això ha sigut el que ha provocat que hi havia restaurants a tots els municipis, s'havien arreglat els cellers, s'havien generat sinèrgies a dins de la indústria, en la qual cosa durant tots aquests anys la valoració és molt positiva envers dels programes líders. I ara entenc que si la Terra Alta està a la Junta i està a les primeres línies de treball d'aquests programes, sempre tindran aquella i més que res pel sentit que el posicionament de la Terra Alta ni sigui fort a dins de la Junta a l'hora de demanar aquests programes i aquests ajuts al territori. Si vol, passem a parlar del seu ajuntament, de l'Ajuntament de Gandesa, que ha declarat les festes de Sant Antoni com a festa d'interès local. Creu possible aconseguir un reconeixement comarcal o fins i tot nacional per a aquesta festa tan tradicional a Gandesa? Han fet el primer pas, el reconeixement a nivell de municipi, a nivell local. La informació que tenim és que la festa de Sant Antoni data del 1801, ja les cofreries de Sant Antoni ja tenim documentació que acredita que és una festa antiga que es realitzava a nivell de Gandesa, que durant anys, com passen en moltes coses, desapareix i torna a aparèixer, i era una reivindicació que l'associació de Sant Antoni, els majorals, havien reivindicat a l'Ajuntament de Gandesa. Esta vegada ho havíem acceptat i ens hem agafat com a nostre la voluntat d'aquesta gent per tirar-ho endavant, i ara el que han fet és el primer pas. El següent serà el comarcal i no descartem demanar com a reconeixement nacional festa. El proper dissabte, 28 de gener, i també el dia 2 de febrer, se celebren unes jornades de portes obertes a uns pisos de protecció oficial a Gandesa. Són 32 pisos de la Generalitat que no s'havien venut i que ara sortiran a concurs en règim de lloguer amb opció de compra, és així? És així, és així. Se van fer una actuació a nivell de Gandesa de 36 pisos de protecció oficial. La primera vegada només se van llogar 4 perquè el que és la fórmula de lloguer en opció de compra, això és inamovible. El que sí que vam negociar en el Departament de Territori i Sostenibilitat, en l'àrea d'Incasòl, que és on depèn els pisos d'Incasòl, és una reducció d'aquest lloguer
i unes possibilitats de compra abans dels 10 anys, no? És a dir, facilitar les coses a la gent perquè sigui molt més atractiu i poder vendre aquest producte, perquè sí que és cert que és una de les coses que ens preocupava, com ha passat generalment, no? Però a nivell de Gandesa ens preocupa tindre un edifici d'aquestes magnituds, de 32 pisos, que estiguen buits. El dissabte farem jornada de portes obertes, hi ha una sèrie de gent que ja s'ha interessat i ensenyarem els pisos de la mà d'Incasòl i amb la intenció de poder-li donar aquesta sortida en aquests pisos que estan ubicats. A Gandesa no tenen un estoc important de pisos buits per vendre, entenc? Sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. Potser no està en les quantitats que hi hauria en altres zones del territori, però sí que n'hi ha perquè de particulars o privats n'hi ha i de públics en aquest cas també n'hi ha. No seria una quantitat alarmant, però és una situació que desgraciadament és general. Com tenen la redacció del pressupost per al 2012? Han començat a treballar? Estem treballant. Si recordes l'última entrevista que vam fer, un dels problemes que teníem a nivell d'Ajuntament de Gandesa era l'endarreriment dels comptes, ho estem actualitzant i un dels objectius que també ens han marcat és començar l'any presentant pressupostos. No al revés com se feia, que era finalitzàvem l'any i presentàvem els pressupostos. I estem elaborant, no ha pogut ser abans de que comencés l'any, este primer mes tampoc per feines, però entenem que al mes de febrer podrem presentar els pressupostos del 2012. Quines seran les principals inversions i quines caldrà deixar per a més endavant, per a la resta del mandat? Continuarem en la línia de rehabilitació dels carrers del casc històric de Gandesa, consolidarem el que és el tema del viver, que ja ho arrastràvem de l'anualitat anterior, però sí que ho hem de consolidar aquesta anualitat. Continuarem en la gasificació, és a dir, les prioritats serà consolidar serveis, biblioteques, arxius comarcals, vivers, i centrant-nos en tot el que és la recuperació del centre històric de Gandesa, sobretot en els carrers que tenim una mancança molt gran. Molt bé, doncs senyor Carles Luz, alcalde de Gandesa i també president del Consell Comarcal de la Terra Alta, moltes gràcies per ser avui en directe al plató de Primera Columna i fins una altra. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.